La pastoral escolar consisteix en posar l'accent cristià a les accions educatives que portem a terme, presentant la figura de Jesucrist i acostant-la al nostre alumne. Volem que els nostres i les nostres alumnes esdevinguin persones resilients, obertes a la transcendència, persones compromeses i persones col·laboradores. Per això, des de la pastoral, fem activitats que potenciïn aquestes competències. Quines són aquestes activitats? Doncs hi ha activitats de diferents tipus. Activitats d'anunci de l'Evangeli, activitats per a tothom, com serien moments celebratius al llarg del curs, participació en campanyes solidàries, apostant per un món més just i sostenible, el moment del bon dia o de la bona tarda, que és un espai de